Una estranya calma em sorprèn quan vinc cap a tu, com si m'arrenquessin de terra quan marxo. Només un paisatge em bressola la memòria, un balcó al terrat assolellat on s'hi enfila una parra, una noguera, un camí, farigoles, argilagues, arrecerades als marges. 7 carenes romancegen i jo me les faig màgiques. Persegueixo els revolts que tossuts surten i s'amaguen. La terra es mostra aspra, però és en va. La veig amb els colors que més m'hi agraden. Avui grocs de tardor, demà blancs d'alba gelada. Vindrà el verd nou de primavera i el vermell de roselles i liles i malva. Avall, el riu marxa a trobar la mar. Damunt la sorra no hi deixarà cap petjada. Només un cargol em dirà els sons que em portarà cada onada.